no sé quan feia que no tenies un cap de setmana lliure si no fes motivat per la pandèmia, no? Sí, la veritat que, a veure, també és veritat que poc pots disfrutar, no?, amb tot el que està passant. Al final no et pots reunir tampoc amb amics, amb molts familiars, però sí, la veritat que va bé per desconnectar i de la manera que ho vam fer, no?, després d'una victòria, d'estar a la part alta de la classificació, doncs sap a millor, no?, aquest fi de setmana que tindrà l'equip per desconnectar i disfrutar d'aquests 2 dies. No? Serveix també perquè l'activitat és molt forta, esteu fent moltes sessions d'entrenament, s'ha demanat que l'equip estigués a punt al 100% més aviat del que és habitual. Tot plegat, això també suposo que ajuda a tenir un puntet de descans per tranquil·litzar el cos, no? Sí, això al final és un premi, no?, a la plantilla, als resultats, que s'estan fent bé les coses, i jo crec que al final ho necessites, no? Quan no es competeix, al final també el que necessita el jugador o una persona normal és desconnectar, canviar hàbits i després per tornar encara més fort, no? Feia molts anys que el Nàstic no era líder. Sí, ho sé, s'ha parlat moltíssim, però és el camí, no? És partit a partit, és una lliga atípica, una lliga molt curta, i al final el Nàstic per plantilla i per club ha d'estar en aquestes posicions. El fet que hi hagi aquest sistema nou li dona més importància encara estar sempre a la part alta i al lideratge? Sí, està clar, no et pots despistar. Jo crec que és una lliga on l'equip que agafi una ratxa de 2 o 3 partits guanyant crec que ja es considerarà a la part alta, i això és el que han d'aconseguir, no? Poder encarrilar 2 o 3 victòries perquè ningú ens pugui treure de les 3 primeres places, però sobretot de la primera plaça. No? I una última per la meva part. Mirant el rendiment de l'equip fins ara, es pot qualificar com bo, fins i tot força bo. Però sempre hi ha aquest puntet que va sempre passar al camp del Prat, això que fa embrutar una mica el que ha estat els resultats. Hi ha un per què per això? No hi ha un per què. Jo vinc dient que l'equip està competint molt bé. Jo no puc parlar de l'any passat, jo te puc parlar des del començament. Jo crec que les coses estan fent molt bé, estem veient un equip molt sòlid, competitiu, que hi va, que hi té ganes, amb molta il·lusió, i ens manquen aquests petits detalls, no? Que un equip campió o un equip gran no pot concedir aquests petits detalls que a vegades te condemnen un partit, no? Jo crec que si s'ha de dir algun però és corregir aquests petits detalls que et poden marcar un resultat, no? Un partit. Jo crec que estem en el camí, crec que s'estan fent coses molt bones i s'ha d'acabar de polir, no? Al final són 5 jornades. Jo et vull preguntar per el fet de descansar ara, després d'un partit contra l'Andorra, amb aquesta motivació amb la que arriba l'equip, que tots dèiem que era un punt d'inflexió. No sé si t'agradaria que el descans vingués una mica més abans o més tard, en aquest sentit, perquè ara mateix és com que talla aquesta ratxa que podria començar amb aquesta victòria de l'Andorra. No sé si des del vestuari o tu personalment creus que pot afectar. No, penso que no pot afectar. Al final són 2 dies i mig, 3 dies de festa, amb un planning preparat perquè no estiguem els 3 dies parats, no? I jo crec que no, i vindrem amb les mateixes ganes i il·lusió, i sabem que guanyant aquí a casa amb l'Hospitalet ens tornem a col·locar líders, no? Que és una gran motivació, i al final, com t'he dit abans, és partit a partit, encara que es talli aquesta setmana i no competim, crec que l'equip està amb una gran forma física, se't pot veure cada diumenge, no? Cada fi de setmana, i jo crec que no afectarà el rendiment de l'equip. I després del partit contra l'Andorra, com vas veure l'equip? Veu tenir sessió d'entrenament? No sé si els veus iguals que sempre o els veus una mica més motivats, una mica per saber si aquesta victòria contra l'Andorra pot ser realment aquest punt d'inflexió, o tu veus igual tot i és una victòria més i és el que s'havia d'aconseguir, perquè sempre ho havíem dit. A veure, sí que és veritat, no?, que veure't a la part alta de la classificació et motiva, no?, i t'il·lusiona moltíssim, no?, i més veure't primer, però està clar que al final veig que l'equip igual des de la primera jornada que la jornada 5, no?, amb les mateixes ganes, il·lusió, i tothom sap quin és l'objectiu, i al final hem de barallar-nos per aconseguir-lo, no? I al final és el que et dic jo, estàs content de veure el Nàstic primer classificat i veure que les coses estan fent bé, no? Per lo personal, com estàs? Has estat titular en tots els partits de Lliga, com et sents? Encantat, com sempre he dit, amb una il·lusió supergran d'aconseguir l'objectiu que és l'ascens amb el Nàstic. En lo personal vull donar el màxim de mi, tinc crec una responsabilitat com a veterano, com a experiència, de fer les coses bé, i em sento, què et tinc que dir, un privilegiat, no? Al final tinc vic a Tarragona, estic amb la família, amb els amics, ho tinc tot, no? Llavors, com no has de rendir, no? Si al final amb l'únic que t'has de centrar és amb lo deportiu.